falleres majors de València i les seues Corts d'Honor per a l'exercici 2016-2017. Bona nit a tots i gràcies per acompanyar-nos en aquesta nit tan especial per al sector de la Creu Coberta. I més especial encara perquè aquest any, 2016-2017, el nostre sector està d'aniversari. Enguany tenim la sort de poder celebrar junts els 25 anys del nostre sector i esperem siga un exercici de germanor fallera de les comissions que formem part de la Creu Coberta. Aquesta és una nit plena d'emocions i nervis per a 11 xiquetes i 12 senyoretes que avui poden veure com es fa realitat el seu somni. Una il·lusió que avui comença per a 4 candidates del nostre sector que tindran la sort de representar-nos a l'elecció final. Qui sap si els seus noms sonaran a la fonteta com ja ho feren els d'altres xiquetes i senyoretes d'aquest sector de la Creu Coberta que formaren part de l'Acord d'Honor de les Falleres Majors de València. Doncs sí, com la senyoreta Ana María Ortiz i González l'any 1993. Les xiquetes María Isabel Galindo i Cabello i Paula Cuevas i Yepes l'any 1997. La senyoreta Isabel Hernando y Cebrián l'any 1999 i 2010. La senyoreta Vanessa Aguilella i Garrido l'any 2000. La senyoreta Susana Esteve i Puigades l'any 2001. La xiqueta Aida Bea i García l'any 2004. Les xiquetes Virginia Gómez i Torres i Marta Casasus Guitart l'any 2010. La senyoreta Jessica Domínguez i Roca l'any 2013. I la xiqueta Lucía Clemente i Vicente l'any 2014. Digníssimes falleres, totes elles que han portat al nostre sector de la Creu Coberta al més alt de la nostra festa. I ara ha arribat un dels moments més esperats de la nit. Comencem a la desfilada de les candidates infantils. Fa uns moments han rebut per sorteig el número que les identifica per representar les seues comissions. Sabem de l'alegria que suposa per a elles representar les seues falles i l'emoció que les invadís en aquests moments. Rebem amb un fort aplaudiment a les xiquetes que enguany es representen. Candidata amb el número 1.
nostres fallers. Tots estem molt orgullosos que sigueu vosaltres qui ens representeu. Volem fer també una menció especial a Bouvier, que ens ha fet lluir així d'elegants en aquesta nit de festa per al nostre sector. No podem oblidar-nos del fantàstic grup Danza Espagat i del nostre faller Raúl Rubio, que amenitzaran el descans. Que avui ens representen. L'emoció que senten per fer arribar la seva falla a allò més alt es reflecteix a les seues cares. No anem a fer-les esperar més, perquè sabem que esteu impacients per recolzar-les en estos moments. Candidata amb el número 1.
preseleccionades a la Cor d'Honor i Fallera Major de València 2013. El sentiment faller brilla als seus ulls plens d'emoció, que avui imaginen com són nomenades com a màximes representants de la nostra festa. Candidates. Candidata amb el número 1. Candidata amb el número 2. Candidata amb el número 3. candidates. Per fer l'espera més amena, gaudirem un espectacle de dansa acrobàtica i de les cançons del nostre faller Raúl Rubio acrobàtica. Després tornarem a veure les candidates desfilar per a que totes les falles podeu recolzar-les. ¿Se oye? Disculpen les molestias, las cosas en directo ya saben que siempre puedo fallar con alguna cosa. Ponme algo a la pantalla a ver si va. La luz ya parece que empieza. Dame el lupo algo a ver si va. Hay que bailar, chicos. Pruébame, enciéndeme la luz toda a ver si va ya. Hay que bailar. Vale. Música, ponme algo. Disculpen, perdonen, el directo ya saben que puede fallar siempre. ¿Se oye? A ver. Vale, disculpen, gracias. Y para mí es un día especial, todo cambia esta noche. Podré vivir lo que el mundo me da, ya no habrá más reproches. Y soñaré, sentiré la emoción, cambiará mi fortuna. Alcanzaré una vida mejor como no tuve nunca. ¿Qué pasará? ¿Qué misterio habrá? Puede ser mi gran noche.
de dansa Espagat. Elles interpretaran Artificial Intelligence, coreografia creada per Laura Montero. Amb esta peça, el grup Espagat va resultar campió d'Espanya al Campionat Nacional de Showdance amb tots vostès Artificial Intelligence. Al final le voy a dar referencia a todo. Es el
nosaltres hem de dir que ho hem fet fenomenal. Així que moltíssimes gràcies a la companyia de dansa Espagat per aquesta espectacular actuació que ens ha deixat a tots bocabadats. Per continuar amb el descans, el nostre faller Raúl Rubio interpretarà diverses cançons que segur tots coneixem. Tienes que conocer a mi tierra valenciana, pues ella te va a ofrecer sus noches y sus mañanas. Puedes venir todo el año, porque a los que traen turismo las fechas le dan lo mismo, con un clima tan divino. La brisa llega en verano y luego siempre te espera una eterna primavera bajo el filo de oro fino. ¿Quién será? ¿Quién será?
que me quiere a mí. ¿Quién será? Esas palmas. ¿Quién será? ¿Quién será la que me dé su amor? ¿Quién será? ¿Quién será? ¿Quién será? ¿Quién será la que me dé su amor? ¿Quién será? Pero distinta a las demás. La veo todas las noches por la falla pasión. Y no sé de dónde viene, y no sé a dónde va. Hace tiempo que sueño con ella. ¿Alguna Noelia? Y solo sé que se llama Noelia. Hace tiempo que vivo sin ella. Y solo sé que se llama Noelia. Noelia, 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 Noelia. Noelia, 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 Noelia. Yo quiero hablarle de mi amor, pero ella da la espalda y se va.
Ciao ciao bambino, vale? Ciao ciao bambino, un bacio ancora e poi per sempre ritornerò come un fiamma, l'amore passa, c'era una volta y no c'è più cose che tremano sul tuo vicino e piangi a pianto, dimmi se potrei trovare parole vuote, ma mentre piove pianto con te, cose che trema sul tuo vicino e piangi a pianto, dimmi se potrei trovare parole buone, ma mentre piove pianto con te. Ciao bambina! ¿Cómo lleves al calor? Raül. Abans de continuar, anem a fer el sorteig per saber quins són els premiats de la rifa d'avui. Gràcies a El Tocador de Jesús Saez i José Parralejo i a Deportes Bolós per la seva col·laboració. Preguem que puja a l'escenari la nostra mà innocent, Maria. Unidades. Lo primero que vamos a rifar son 2 camisetas de Deportes Bolós. Falla Joaquín Navarro Carrícola. Etiqueta Alba Scott Yobón. Señoreta Gemma Pérez y Martínez. Falla Arquebisbe Olachea San Marcelí. Señoreta Arantxa Martín Calle Cañada. Falla Fray J.
Chicote. Señorita María Teresa Navarro y Mafe. Falla José Sotomicó, síndico Mocholí. Chiqueta Cintia Vilarroya y Velasco. Señorita Anabel Rivera y Navarro. Falla Plaza Segovia, Avenida Doctor Tomás Sala. Chiqueta Aroa Hernández y Collado. Señorita Estefanía Alapón y Campos. Falla General Barroso Calvo Acacio. Chiqueta Adriana Vaz y Gisbert. Señorita Rebeca Carreras y Terrada. Falla Carteros Litógrafo Pascual Yabar. Chiqueta Nuria Palomero y Martorell. Señorita Rosa Ana Montañana y Rollo.
les seues comissions ens han fet somiar junts.
Collados. Señoreta Estefanía Alapón y Campos. Falla General Barroso Calvo Acacio. Chiqueta Adriana Basi Gisbert. Señoreta Rebeca Carreras y Terrada. Falla General Barroso Litógrafo Pascual Llavar. Chiqueta Noelia Gómez y Valiente. Señoreta Marta López y Marín. Falla Carteros Litógrafo Pascual Llavar. Chiqueta Nuria Palomero y Martorell. Señoreta Rosa Ana Montañana y Rollo. Falla Ingeniero José Siguera Pío 9. Chiqueta María Navarro y Moreno. Señoreta Carolina Ibáñez y Cañabate. Javier Fernández, Faller. Marisa Tort, Cor d'Honor de la Fallera Major de València de l'any 2000. Rafael Guillot, artista Faller. I Natàlia Aguilar, Cor d'Honor de la Fallera Major Infantil de València l'any 1997. Arriba l'hora de desvelar quines són les 4 candidates que ens representaran.
per aquest moment tenim el privilegi de gaudir d'una visita molt especial que ha volgut acompanyar les nostres candidates en esta nit màgica. Elles són les màximes representants de tots els menuts que formen part de la nostra festa fallera. Anem a rebre ja amb un fort aplaudiment a l'acord d'honor de la Fallera Major Infantil de València de l'exercici 2015-2016. Foren triades com a màximes representants de tots els fallers. Des de la Creu Coberta volem dir-vos que estem orgullosos de la vostra representació i que sempre guardarem un lloc per a vosaltres als nostres cors. Totes i cadascuna de vosaltres formeu part ja de la història de València. I ara ha arribat l'hora de desvelar quines són les 4 candidates que ens representaran. Han resultat triades per sector la Creu Coberta, la xiqueta Marta López Sandalla, amb el número 6, que les veia José Rodríguez i Pol Portilla. Disposem-se a cantar tots junts el nostre himne regional, que serà interpretat pel nostre faller Raül Rull. Germans vincau, ja en el taller i en el camp remoregen càntics d'amor, himnes de pau, noves glòries a Espanya, tots a una vez.
al ritme de guitarra mora. Paladins de l'art que ofrenen ses victòries gegantines i estes tu, sultana, tots jardins estenen un tapís de murta i de roses fines. Brinquen fruites daurades d'espadassos venen riberes, enxen les arracades, pues les arcades, les palmeres, palmeres sones, de la mala, que poden dir-se, i gran sol. No des de nostra albada canten les glòries de la nació. Valencians en veu al sencer, que nostra veu